Bé, doncs, bon dia i moltes gràcies a la Diputació per convidar-me. Començarem, doncs, per tant, la primera part, parlarem de protecció de dades i ho farem, esclar, és un tema realment de gran profunditat i de gran importància, de molta incidència, i aleshores jo, en aquesta estona, en l'hora i mitja, el que he preparat és dues parts. Una part primera que serà explicar en quin és el nou marc legal, sobretot determinat per l'aprovació, per l'entrada en vigor a tots els efectes del Reglament Europeu de Protecció de Dades. Explicarem quins són els principis, els canvis més substancials, les coses que s'han de tenir més presents, així com una informació de base, principis, criteris generals. I en la segona part, diguem que parlarem, podríem dir, del pla de xoc. D'aquí al 25 de maig, quines són les coses que hauríem de resoldre, en fi, acostant-nos al màxim possible. Serà una sessió també molt pràctica, farem referència al màxim possible a solucions pràctiques i, si tenim temps, al final d'aquesta hi hauria una tercera part que seria plantejar temes concrets, per exemple, si podem fer servir WhatsApp o no, què hi ha d'anar a les actes, aquests temes que molta gent, doncs, en fi, es planteja sovint. Bé, per tant, comencem aquesta sessió i, esclar, jo els he parlat d'aquest reglament europeu que entrarà en vigor a tots els efectes, com hem comentat, el 25 de maig, però no hem de perdre de vista la norma estatal que està en tràmit, està ara projecte de llei en el Congrés dels Diputats, que és d'una gran importància, perquè el reglament europeu, que és d'aplicació directa, l'hem d'aplicar sí o sí, a tota la Unió Europea de la mateixa manera. En canvi, cada estat complementàriament té un marge per fer una regulació específica, sobretot d'aspectes procedimentals. La veritat és que la norma espanyola que està al Congrés, doncs, és molt detallada, serà, perquè se'n facin una idea, pràcticament el doble de la llei actual. Per tant, tindrem una norma molt, en fi, que haurem de prendre molt en consideració. Norma que havia d'entrar en vigor el 25 de maig, però que la setmana passada el butlletí del Congrés va publicar l'última tanda d'esmenes, són 369 esmenes, algunes de molt importants, el qual vol dir que no estarà ni al maig, ni em temo que el juny ni el juliol, en fi, se'n va molt enllà. Aquí el que ha passat és que l'avantprojecte, el Consell de Ministres, el va enviar al Congrés al novembre, entre mig hi ha hagut les vacances parlamentàries, i per tant això va amb molt, molt de retard. Per tant, el que nosaltres farem serà fer referència al reglament, després, quan vegin algun text que posa NLOPD, vol dir Nova Llei Orgànica, que és aquest projecte de llei, i també ens mirarem les esmenes que hi ha en aquest moment, en aquest projecte, perquè, esclar, la situació és una mica complexa ara, hem de veure què diu el projecte de llei orgànica, però també hem de veure si hi ha moltes esmenes o no, això ens deixa en una situació una mica d'inseguretat. O sigui que el 25 de maig ens trobarem amb una situació que no és nova per vostès i és que una norma europea que necessita una d'estatal s'aprova, entra en vigor sense l'estatal i aleshores ens crea dubtes com tindrem ocasió de comentar. En tot cas, el model cap al que anem amb aquest nou marc és un model que podríem resumir dient que és menys formalista, menys rígid. Cadascú tindrem diferents maneres de complir les normes. Es tracta de complir-les, de donar compliment sense seguir pautes tan estrictes com fins ara i amb menys tràmits fets a priori. Per exemple, el registre de fitxers que tots vostès coneixen desapareix i amb més capacitat de resoldre sense necessitat d'intervenció de les autoritats de protecció de dades. Per exemple, en aquest cas, en aquest aspecte és clau la figura del delegat de protecció de dades que comentarem, que té una certa capacitat de resoldre conflictes, problemes, reclamacions sense necessitat d'actuació de l'autoritat de protecció de dades. Bé, aleshores, en aquest marc, els ens locals són responsables del tractament. Hem de anar oblidant el concepte responsable dels fitxers, perquè ara parlarem més aviat de tractaments. En la immensa majoria dels casos, els tractaments de dades que es fan en els ens locals es fan en qualitat de responsable del tractament. L'Ajuntament és responsable del seu padró d'habitants, del seu cens d'animals domèstics, dels propietaris, de la gestió dels drets funeraris, responsable del tractament, al costat d'una altra figura
que també que això, aquí no hi ha canvis, que és la d'encarregat del tractament. Val? O sigui, per exemple, la Diputació de Girona o Xaloc són encarregats del tractament de les dades, Xaloc, per exemple, de gestió tributària i recaptació delegades pels ens locals, tracten les dades en qualitat d'encarregats, igual que el Consorci de Recaptació de Cerdanya-Ripollès o els Consells Comarcals del Pla de l'Estany, de la Selva, que també fan aquesta funció. O, per exemple, la Generalitat és encarregada del tractament de les dades dels propietaris d'animals domèstics, perquè els que utilitzen Anicom doncs, carreguen les dades en sistemes de la Generalitat. O el Consorci AOC és encarregat del tractament de tots els registres d'entrada i sortida de documents quan s'utilitzen les seves plataformes. Val? Per tant, són aquestes dues figures, una és la del responsable del tractament, l'altra és la d'encarregat del tractament, que són les bàsiques. De manera que els ens supralocals fan molts encàrrecs de tractament, molts menys els ajuntaments. Són les dues figures que aquí no és que hi hagi excessiva novetat. Anem a veure, per això, doncs, aquesta primera part, el nou marc legal, que el podríem resumir amb aquesta frase, que no s'espantin, les següents imatges no seran tan espesses, però això seria com una mena de síntesi de tot el que, explicarem en aquesta primera part, o sigui que parlarem de les finalitats, parlarem del consentiment, parlarem de la conservació, de la proporcionalitat en el tractament de les dades. Per tant, bueno, comencem ja a seguir el fil d'aquesta frase, recordant poder una cosa que és molt bàsica, però no està de més recordar-la, que és que ens referim a dades de persones físiques, no a dades de persones jurídiques. I a més, podríem afegir que són dades de persones físiques vives, d'acord? O sigui, la protecció de dades s'ocupa només de les persones vives. Per tant, no es pot negar l'accés a un padró d'habitants del segle XIX per la protecció de dades. De fet, no s'hauria de negar per cap motiu, però hi ha hagut algun cas d'argumentació en aquest sentit i seria absolutament incorrecte. Bé, aclarim també que hi ha algun tipus de persona física que per la seva qualitat, condició, ha de suportar menys protecció. És, per exemple, el cas dels autònoms que quan actuen en el seu tràfic mercantil, doncs, lògicament, per exemple, si contracten l'administració pública han de saber que els contractes menors seran exposats per publicitat activa. No? O sigui que, en definitiva, això ho tenim en la nova llei orgànica, es recull en l'article 19, en l'esborrany, en el projecte de llei, que hi ha dues categories de persones físiques que se'ls redueix, podríem dir, ara simplificant molt, la protecció. Una és aquesta, la dels autònoms quan actuen en aquesta qualitat, i la segona, podríem dir, són les dades de directori, o sigui, les dades que identifiquen una persona amb la seva vinculació a una institució o empresa, el seu càrrec, funció i manera de posar-s'hi en contacte. Això en el nou text és article 19, que s'hi refereix d'aquesta manera, d'acord? El qual no vol dir que se'n pugui fer qualsevol cosa. Sempre s'hauran de tractar aquestes dades de forma proporcional. Per exemple, poder no seria lògic de, doncs, publicar a manera de directori tota la plantilla d'un ajuntament. En canvi, té sentit publicar el nom dels professors de la Universitat de Girona, amb un directori que permeti la seva recuperació. Val? Perquè en funció del lloc de treball s'ha de veure si té sentit o no. Sempre hi ha d'haver-hi aquesta reflexió sobre si ha sentit, la proporcionalitat, la finalitat, etc. Igualment amb els autònoms, que el fet que hagin de suportar el tractament de les seves dades, lògicament no vol dir que haguem de difondre sempre el seu DNI. D'això en parlarem una mica més endavant. De manera que ens referim a dades de persones amb aquests matisos, però un nou advertiment. Jo he dit la vida de la persona, però esclar, hi ha unes dades en les que entra en joc un altre dret, que és veí de la protecció de dades, però que no és el mateix, que és el dret a la intimitat. Les dades de salut, les dades de sancions penals, la llei del patrimoni històric espanyol diu processales clíniques, la llei d'arxius i documents diu les dades, doncs, vinculades a la intimitat.
En aquestes els hi hem d'aplicar, sobretot a l'hora de pensar en la seva difusió, en si s'ha de donar accés o no, un plus de 25 anys, 25 anys després de la mort de la persona. Però això no és per protecció de dades, sinó perquè entra en joc el dret a la intimitat. El dret a la intimitat no es refereix només a les dades, es refereix també al secret de la correspondència, al domicili, a la inviolabilitat del domicili, a la intimitat també corporal i també a la informació. En el cas d'informació personal hem de prolongar aquesta protecció fins 25 anys després de la mort de la persona. Sovint no arribarà a mantenir-se aquesta informació, perquè les històries clíniques, per exemple, que és un dels àmbits més sensibles, s'eliminen passats 15 anys després de l'última intervenció, després del tancament. Per tant, moltes no hi arribaran, però en el cas que hi arribessin hem de preveure això. La resta sí que serien de lliure accés, no les dades de la intimitat. I aquí encara hem de tenir present que per la via civil els descendents podrien emprendre accions fins i tot més enllà dels 25 anys. Això és la llei orgànica 182, que en el seu article 4 ens explica que per la via civil, si un parent també que hagi coexistit amb la persona que ha mort, doncs considerés que hi ha hagut una intromissió en aquests drets de la personalitat, la intimitat, honor i la imatge personal, pot emprendre accions durant tota la seva vida. Val? Durant tota la seva vida i fins i tot a falta d'acció podria arribar a intervenir el Ministeri Fiscal sempre que no hagin passat 80 anys, és per això que poso aquest últim termini. El que vull dir, per tant, és que això i voldria remarcar-ho perquè si llegim la normativa de processades veurem que protegeix la vida de les persones, però hem de pensar en aquestes altres que són especialment sensibles sobre les quals posem un plus per garantir la seva protecció més enllà de la vida de la persona. Aleshores, bé, les dades, com veiem, com acabem de veure, n'hi ha de diferent sensibilitat, podríem dir. Segurament vostès coneixen la normativa actual que el reglament de la llei orgànica vigent del 2007 parla de tres nivells, el nivell alt, el mitjà i el bàsic. En el nou reglament això se simplifica d'alguna manera i queden agrupats en dues categories. Quedant entremig les dades de sancions, tant administratives com penals, que no són dades exactament de categories especials, però sí que s'hi fa una referència expressa, limitant molt els possibles tractaments. Per tant, les dades de categories especials, que serien en certa manera equivalents a les del nivell alt que coneixíem fins ara, però que se n'amplia el llistat, serien aquestes que vostès veuen aquí, que formarien part, podríem dir, del nucli dur de la intimitat. Bé, sobre aquesta llista, alguna novetat poder comentar és la de l'empremta dactilar, perquè veuran vostès que les dades biomètriques, si fa referència, les dades biomètriques, el reglament diu, són aquelles vinculades a la pròpia persona física i que permeten identificar-la de forma unívoca. I llavors posa com a exemple, diu, com ho poden ser dades dactiloscòpiques, no diu exactament l'empremta dactilar, sinó diu dades dactiloscòpiques i la imatge. El qual vol dir que si diu dades dactiloscòpiques i no diu l'empremta dactilar, vol dir que encara que els sistemes de control de presència que vostès poden tenir implementat doncs no reculli lògicament tota l'empremta, com que són dades dactiloscòpiques i permeten la identificació automàtica del senyor que entra a les 8, senyora, doncs és una dada que l'hem de que ens considerar de categoria especial. No vol dir que no es pugui tractar, sinó que es pot tractar, lògicament, però s'hi han d'extremar les mesures de seguretat. És diferent el cas de la imatge. Pel cas de la imatge, només seria en casos d'utilització d'aparells de reconeixement automàtic. Val? Allò que hem vist en moltes pel·lícules, no? I també entrant als Estats Units, que la captació d'una imatge pot fer emergir una fitxa. Doncs en aquest cas sí que caldria considerar-la d'aquesta manera, però no la imatge en si. Un altre aspecte a comentar d'aquesta llista, poder que val la pena, és que aquesta llista es fa una referència en l'article 9.2e del reglament que aquestes dades tan sensibles, especialment pensant en les opinions polítiques, les conviccions religioses, afiliació sindical,
no deixen de ser-ho si la persona, textualment diu, l'interessat ha fet manifestament públiques. Val? Això ens permet resoldre una cosa que era molt paradoxal, no sé si us havien plantejat vostès, i és que les dades dels càrrecs electes, que com que hi havia vinculació a la seva afiliació política, doncs teòricament tenien la consideració de dada d'ideologia, per tant, dada molt sensible. En canvi, es penjaven i en el Monicat ho trobem, no? I no només això, sinó que quan venen eleccions, doncs les seves imatges els veiem penjades, no? Llavors, això era certament una cosa molt paradoxal, dir que això era sensible i que es havia de tractar aplicant mesures amb registres d'accessos, etc. No? Per sort, això es resol d'aquesta manera, amb aquest petit aclariment que desactiva, per dir-ho així, la sensibilitat d'aquest tipus d'informació. Bé, per tant, són dades a diferent nivell de sensibilitat. Aquí veiem la comparació i hem de mirar de reull dues altres normes, i amb això ja acabem aquest tema de la classificació, però que ens interessa, perquè, com bé saben vostès i segurament ho pateixen, la protecció de dades s'ha de fer compatible amb la normativa de transparència. I en aquest sentit tenim la sort de que aquesta nova classificació coincideix força amb la de la llei, amb la de les lleis de transparència, tant l'estatal 19-2013 com la catalana 19-2014, també agrupen les dades amb aquests dos nivells, el qual facilita una mica la interpretació i intentar la coordinació d'aquestes dues normes. I l'última referència de normes que classifiquen és la del Real Decret de l'Esquema Nacional de Seguretat, que manté la classificació en els tres nivells. D'acord? Si volen, després podem tornar una mica sobre els problemes que això pot comportar. Bé, per tant, són dades personals, de persones vives, sobretot, que de diferent sensibilitat i que es poden tractar sempre que el tractament sigui lícit. Aquest és un concepte nou que val la pena que comentem, perquè efectivament el reglament ens diu que de manera general qualsevol tractament de dades s'ha de poder fonamentar amb alguna d'aquestes bases legals que vostès veuen aquí, resumida. Una pot ser el consentiment i l'altra, sense necessitat de consentiment manifestat de forma explícita, etc., per complir una relació contractual, no? Per exemple, doncs, una relació entre un client i un proveïdor o una relació laboral. Altres per complir una obligació legal, per exemple, la notificació de dades a Hisenda, que no és normalment consentida per ningú o poder desitjada, però que s'ha de fer en compliment d'una obligació legal. O sigui, aquests interessos vitals seria més aviat en l'àmbit de la salut. Aquests conceptes que són una mica equívocs, interès públic o exercici de poders públics, es faran una mica de calaix de sastre, quan no sàpigues on posar, atribuiràs que ho estàs fent en base a aquesta categoria. I, finalment, un que els hi comento, però que no s'ha d'aplicar en el cas de l'administració pública. És només, els hi comento per no oblidar-ho, però és només aplicable en el cas de l'actuació dels privats. Aleshores, aquí la qüestió és, això és important per diferents motius. Primer, perquè en els formularis de recollida caldrà consignar aquesta informació. Aquests típics formularis que tots vostès han estat adaptant aquests anys i que hem de repassar, s'han de repassar, s'hauran d'incorporar noves clàusules, un dels aspectes és aquest. Per altra banda, en el registre d'activitats de tractament, del qual després parlarem, també s'hi hauria de fer referència. Segons la llei estatal, segons el projecte de llei orgànica, no segons el reglament europeu. Per tant, això és important aclarir-ho perquè ho haurem de consignar. O sigui que quan es faci l'anàlisi de tots els tractaments que es fan, cal pensar aquest tractament en base a què el faig. No? En base a què faig el padró d'habitants, doncs en base al compliment d'una obligació legal. La inscripció a un casal d'estiu doncs serà en base al consentiment. L'alta amb un mailing informatiu que ha obert l'Ajuntament doncs serà també en base al consentiment. Aquest aspecte que és una mica important, perquè quan vostès vegin que aquell tractament es fa en base al consentiment i prou, voldrà dir que l'interessat el pot revocar i això que té molta més capacitat per decidir sobre les seves dades, a diferència dels tractaments que es fan
en base a les altres bases legals. És, per tant, un tema que és relativament nou, però que, sobre el qual s'ha de valorar la seva importància. Aleshores, què passa quan hi ha el consentiment? Quan fem el tractament en base al consentiment? O sigui que el consentiment no sempre hi serà, no sempre és imprescindible, vull dir, perquè moltes vegades vostès tracten dades per donar compliment a obligacions legals, com hem vist, però quan hi hagi d'haver-hi consentiment, la novetat és que en el reglament europeu se'ns obliga a que el consentiment sigui explícit, per tant, no tàcit, o sigui que no és correcte amb un paràgraf llarg posar diferents consentiments. I si no em dius res, entendré que m'autoritzes. Tampoc és correcte caselles premarcades o tenir premarcat el sí, sinó que, segons la definició del reglament, el consentiment requereix una declaració o una acció afirmativa clara. Val? No només això, sinó que quan cal obtenir el consentiment, cal demostrar que s'ha obtingut. Has de tenir una eina, pot ser informàtica, no? O pots demostrar que no podies passar a la pàgina següent, no podies seguir el tràmit si abans no havies fet el clic en aquella casella, o bé els documents en suport paper que acreditin que has obtingut el consentiment. El text s'ha de diferenciar, això que dèiem, no pot ser, ha de quedar clar que s'està donant el consentiment, sobretot per evitar aquestes formes de consentiment tàcit. Però això voldria insistir-los que és important, però sobretot és important pensant que regirà només en el cas que es requereixi el consentiment. Perquè abans hem vist que la base legal de molts altres tractaments no serà el consentiment. Això és important. El consentiment d'aquesta manera segurament té més transcendència en l'àmbit privat, però no tant en l'exercici de potestats públiques, en el qual moltes coses, vostès no s'inventen res, segueixen un procediment i es tracten les dades seguint aquest procediment. Aleshores, aquí, si s'hi fixen, no sé si això s'hi han parat a pensar, però aquesta forma de consentiment explícit sembla que entra en contradicció amb aquest article molt important de la llei de procediment administratiu. Val? Aquesta, com saben, això és una idea que ha avançat des de la llei 11/2007, que és aquesta capacitat que té el ciutadà de demanar no aportar dades a una administració quan ja sigui una altra administració, quan és una altra administració que ja els té. D'acord? Aleshores, en l'actual redactat de la llei de procediment administratiu, l'article 28.2 ens recorda això, que no estan obligats a portar i que l'administració actuant està capacitada per obtenir aquestes dades de l'administració que sigui, les dades de renda, en fi, les dades que puguin tenir uns altres serveis socials sobre els quals es fa una actuació, en fi, qualsevol altra informació que estigui. I l'article de la llei de procediment administratiu ens parla precisament d'un consentiment tàcit. Val? Aquesta és una qüestió que val la pena que ara ens hi adonem, perquè ens diu precisament que es presumeix que la consulta o l'obtenció és autoritzada pels interessats, llevat que el procediment hi consti la seva oposició expressa. Per tant, què vol dir això? Que tindríem com una contradicció, no sé si ho veuen això, que té una certa importància, important a l'hora de pensar els formularis per fer tots els tràmits. Aleshores, aquí, la meva opinió, i he pogut veure que llegir altres opinions que van en el mateix sentit, és que si bé és veritat que la llei orgànica, de forma general, pensant per l'àmbit públic i el privat, estableix aquest principi del consentiment explícit que requereix d'una acció, aquí tenim una llei especial, a més de caràcter bàsic, que estableix aquesta mena d'excepció. I com que, de fet, el propi reglament ja admet l'habilitació per complir una norma legal, jo crec que ha de seguir regint perfectament aquest article 28.2. No sé si això s'ho havien plantejat vostès, però a l'hora de pensar els formularis, cal o no posar casella d'autoritzo que es consultin les dades? Aquesta és la qüestió clau. Des del meu punt de vista, segueix perfectament vigent aquest principi, que seria com una excepció al principi general que requereix consentiment. D'acord. Per tant, podem tractar dades sempre que tinguem una base legal,
aquestes habilitacions legals, a vegades amb consentiment, quan hi hagi el consentiment haurà de ser explícit, no sempre. Per exemple, si jo m'adreço a través de la bústia de contactes de l'Ajuntament, faig un missatge per notificar que al carrer de casa no sé quin problema hi ha hagut, doncs això automàticament no vol dir que se me pugui incorporar a una llista de participació ciutadana, per exemple, sinó que caldria que allà sota vol rebre vostè la casella, clic, perquè cal una acció específica i llavors sí que puc passar a formar part d'aquesta llista. D'acord. Una altra qüestió de principis generals que estem repassant, aquestes bases del nou marc legal, és el tema de les finalitats, o sigui, necessitem una base legal i els hem de destinar a una finalitat explícita. Una o més finalitats. Val? Sobre això també hem de veure que en l'àmbit públic no és el mateix que en l'àmbit privat, perquè en l'àmbit privat moltes vegades les relacions són molt senzilles o elementals o molt enfocades, no?, a la consecució d'uns objectius. En canvi, en l'àmbit públic, per exemple, el padró d'habitants, que és la base de dades per excel·lència de persones, doncs, com vostès saben, està obert no a una, sinó a moltes finalitats que estan taxades per llei i, a més, amb un cert marge d'interpretació, perquè s'admet que si és per informació d'aspectes substancials que puguin interessar en el ciutadà, per exemple, informació sobre serveis, es pugui també utilitzar. Per tant, el que vull dir és que aquest principi d'aplicació amb finalitats determinades, explícites i legítimes, en el cas de l'administració, especialment la local, jo crec que s'ha d'interpretar d'una forma oberta. Perquè si s'hi paren a pensar, al final és impossible imaginar, assegurar el 100% quina serà la finalitat que donarem a una dada que tenim d'un interessat en els nostres sistemes. Moltes vegades buscarem antecedents, mirarem de localitzar-la en un altre lloc per fer un determinat tràmit. O, per exemple, anant fins i tot més enllà, quan un ajuntament ha de fer neteja ha de forçar la neteja dels voltants d'una urbanització, de les parcel·les que estan brutes, etc., que això és un tema d'una política fonamentada podent una ordenança, el que recorre és a les dades del cadastre, perquè si anem al registre llegirem que aquesta pieza forma part d'una partida segregada d'una de mayor cabida que afronta con camino y arroyo, i tot això ja no existeix. Val? I en el cadastre tens una ratlla i un codi i un nom. Val? I en canvi la llei general tributària ens diu que les dades fiscals només es poden utilitzar per finalitats fiscals. Per tant, què vull dir amb això? Que les lleis, en certa manera, poden anar dient coses, però el principi de finalitat a l'administració pública, si és pel compliment d'una missió d'interès públic i pel compliment de les competències que es tenen atribuïdes, ningú ens el pot discutir. Només faltaria que no poguéssim utilitzar aquesta base de dades, per exemple, el cadastre, novament, per notificar en els interessats, en els veïns, la instal·lació d'una activitat que estigui regulada, classificada. Per tant, hi hem de recórrer, perquè és que si no hi podem recórrer, crearíem un perjudici. No? En definitiva, aquest principi de limitació de la finalitat, novament, sí que s'ha de, lògicament, tenir molt, molt present, però des del meu punt de vista passat per aquest matís de la consecució d'un interès, públic. Bé, per tant, destinades a una finalitat, estem seguint aquesta frase tan llarga i una mica incomprensible que vèiem al començament, destinades a unes finalitats explícites i sempre tractades de forma proporcional. I aquí probablement arribem poder, des del meu punt de vista, la clau de tota la normativa de protecció de dades, que seria com una mena d'idea que cal sempre interioritzar en el tractament de les dades, que ha de regir en tot tractament de dades. De fet, aquesta idea la teníem ja en l'article 4 de la llei orgànica vigent, encara vigent, que quedarà derogada quan s'aprovi la nova, fent referència a aquest tractament que ha de ser, es deia, adequat, les dades han de ser tractades de forma adequada, pertinent i no excessiva. Val? Esclar, això el que comporta
és que haguem de fer sempre aquesta reflexió, que no sempre la fem, perquè moltes vegades, doncs, per exemple, pensem formularis i ja que tenim aquesta persona aquí, doncs també li preguntarem això, altre, això, altre. Moltes vegades no hem fet aquesta reflexió. El reglament s'hi torna a referir en els mateixos termes i és, repeteixo, un aspecte que és molt important interioritzar. Val? Per exemple, vostès ho hauran vist segurament també, a cas d'acords de junta de govern o de decrets en els quals, per exemple, s'atorga doncs, uns ajuts o s'aproven doncs, unes despeses, el pagament d'unes factures i consten allà doncs, nom, cognoms, dades fiscals de persones físiques i també l'IBAN. Això és un tema que és molt generalitzat. Això sovint es feia a efectes de facilitar la feina a intervenció. Així ja estava tot en aquell document, no calia anar-ho a buscar. Cosa que cada vegada té menys sentit perquè tenim eines informàtiques que ens permeten obtenir les dades d'aquest tercer de forma fàcil sense haver de consignar. O sigui que consignar tota aquesta informació en un document administratiu d'aquest tipus incompliria aquest principi de proporcionalitat. Perquè el que s'ha de fer en aquest acord o decret és identificar el tràmit i el que s'acorda, però evitant posar aquestes dades que, sens dubte, serien excessives. En aquest sentit, un dels exemples d'aplicació d'aquest criteri general, aquest és important, és el que trobem en el que encara és, això ho adverteixo, això no és aprovat encara, és el text del projecte de llei orgànica en la seva disposició addicional novena que incorpora una afirmació d'una gran importància. Podríem discutir si és el lloc adequat, perquè seria millor que aquesta disposició addicional o que aquesta llei modifiqués la llei de procediment administratiu, que aquesta afirmació que ara comentarem no es quedés aquí, però en qualsevol cas val la pena comentar-la per la seva importància. Fixi's el primer paràgraf. Quan un acte administratiu s'hagi de publicar, es diu les úniques dades que poden figurar per identificar la persona, parlem de protecció de dades, és nom i cognom i les quatre darreres xifres numèriques, sense la lletra. Ens hem d'imaginar allò que hem vist ja molt sovint pels bancs, no? Els asteriscos, quatre últimes lletres, guió i un nou asterisc. Val? Clar, això amb un document administratiu. Per exemple, jo penso quan haguem de publicar un conveni o perdó, un contracte menor en el que haurem d'identificar una persona física, no jurídica, doncs no seria imprescindible, perquè sobre això hi ha una reflexió a fer una mica més de fons. En l'administració electrònica no necessitem posar tanta informació en els documents, perquè aquesta informació resideix en els sistemes. Les aplicacions ens permeten generar documents estirant, configurant informació fonamentada amb la que ja tenim. Per tant, serà molt fàcil, sempre tindrem oportunitat de vincular aquesta informació, o sigui, ja tenim identificada aquella persona i, finalment, aquest document administratiu el que ha de fer és identificar-la de forma suficient. Per tant, és molt difícil que hi hagi dos Josep Mates Balaguers que tinguin aquestes últimes quatre xifres coincidents amb les meves. En aquest sentit, hi ha una esmena curiosa del grup socialista en aquesta disposició addicional que diu que les quatre xifres no siguin les últimes, sinó que siguin aleatòries. Jo, si això prospera, espero que s'aclareixi aleatòries però seguides, perquè si no ens tornarem tots bojos, perquè... Val. Per tant, en qualsevol cas, vegin vostès que almenys en això és l'única esmena que hi ha, no hi haurà canvi. Per tant, això, siguin aleatòries seguides o aleatòries, perquè clar, si no són seguides, pràcticament no ens aportaran informació. En qualsevol cas, aquest és un aspecte molt important que la meva opinió és que, com que és molt difícil, hi ha documents administratius que sí que sabem que els haurem de difondre ja d'entrada,
però amb molts, per exemple, això, la publicació dels contractes menors, no? Però en molts altres casos no. I aquest concepte de quan hagin de ser publicats, clar, quan s'hagin de fer públics, que poder no només vol dir, no ha de voler dir només publicitat activa, també, per exemple, si ens ho requereix una persona que acrediti un interès legítim i directe en un tràmit, no? Que sigui diferent en l'interessat. Per tant, des del meu punt de vista, seria molt adequat que sempre que es pugui disposar de tota la informació d'aquell tercer, ja tots els documents administratius que es generin d'aquesta manera. Perquè això allibera, diguem-ne, de responsabilitat. Si has d'estar pensant que això podrà publicar-se o no, qui pot accedir-hi de l'Ajuntament, a qui li hem de donar accés, que no, és millor ja aplicar aquest criteri de mínims, de minimització, que és el terme que es fa servir, amb el qual vas més tranquil. Anem a veure el segon paràgraf d'aquest article, que és un tema que segur que tots vostès s'han plantejat. Què hem de publicar quan fem llistes d'admesos, exclosos, o quan anem a publicar en el BOP? Què hem de publicar? L'acrònim, les inicials, les últimes xifres, les no, etc. La solució que es donen aquí, que és discutible, és que diu, quan s'hagin de publicar anuncis, especialment la notificació infructuosa de l'article 44, però no només la notificació infructuosa, sinó la publicació d'anuncis. Per tant, quan s'aproven unes bases que es diu publicarem els admesos, els exclosos d'aquesta manera, en la nostra seu electrònica, etc., s'identificarà l'afectado mediante el número completo de su identidad, el qual vol dir també la lletra. Per tant, sí, això és un tema que es pot discutir, perquè en determinats processos poder val la pena saber el nom de les persones més que no pas el seu DNI, per exemple, si, processos concurrencials, no? Poder, per presentar al·legacions, per la composició del tribunal, en fi, si saps noms i cognoms, poder pots exercir més els teus drets. Bé, no obstant, la idea que això ens fa, que la idea de base que fonamenta tot això és aquesta idea que dèiem al començament. És important sempre aplicar un criteri de mínims, aplicar el criteri de mínims, que és publicar les dades essencials, les imprescindibles per identificar les persones. No cal extendre's amb més informació de la necessària. No només això, sinó que s'ha de també publicar, s'han d'utilitzar les dades. Aquí ve una nova novetat, això és una novetat important que val la pena que comentem. Ens diu durant el temps imprescindible, mínim necessari. Si vostès coneixen la normativa d'eliminació dels documents públics, sabran que fins ara la normativa ens deia quan, a partir de quina data podíem eliminar els documents. No estàvem obligats a eliminar els documents. Hi ha uns dictàmens que es publiquen al Diari Oficial de la Generalitat, aprovats per la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental, que te diuen, doncs, mira, aquest tipus de document, a partir d'aquesta data ja els pots eliminar o pots fer un mostreig. Pots eliminar, no has d'eliminar. En canvi, el reglament i el projecte de llei orgànica inverteixen aquesta idea i ens diuen no pots conservar durant un període no superior al necessari. Això ens planteja un tema, per mi, de gran complexitat, perquè fins ara, doncs, efectivament, la normativa de processades no s'hi posava massa amb això i en canvi ara hi insisteix. Per exemple, en aquests formularis que cal revisar, en aquests textos, els peus que llegiran les persones i en el registre d'activitats de tractament, s'ha de dir termini de conservació. T'has d'informar en el ciutadà de quant de temps conservaràs les seves dades. Clar, si tu dius quant de temps conservaràs les seves dades, vol dir que el temps que tu li diguis després els has d'eliminar, no? Per tant, això és un tema, per mi, d'una gran complexitat, fonamentat també amb aquesta idea de que la finalitat és determinant i que has d'aplicar sempre un tractament mínim. Fins ara, com comentava el secretari general, només en protecció de dades només es parlava de termini d'eliminació en casos molt excepcionals, per exemple, el de la videovigilància o el de les llistes
de control d'accés a edificis. Aquestes llistes vostè aquí va veure, tal, doncs això també només un mes, excepte que hi hagués alguna incidència. Amb la videovigilància també, i efectivament el cas que vam conèixer ahir doncs, se'n va molt, perquè sembla ser que no va haver-hi actuacions judicials fruit d'aquell incident. Per tant, aquestes imatges s'haurien d'haver eliminat de totes, el qual no impedeix en el mitjà de comunicació difondre'ls, perquè és una persona de notorietat pública que ha de suportar, o sigui, el mitjà no rebrà, per dir-ho així, perquè fa la seva funció, que és un dret fonamental, l'article 20 de la Constitució. En canvi, si es trobés la persona que ha filtrat això, doncs sí que hauria d'assumir responsabilitats. Però bé, tornant a aquesta qüestió que comentàvem, ens trobem amb aquesta obligació d'eliminar sí o sí, que es contradiu amb tota la normativa que regeix el funcionament de l'administració pública. Per exemple, amb aquest mateix article 17 de la Llei de Procediment Administratiu, que obliga a la conservació i només pots eliminar seguint el procediment reglamentari. La idea que té el legislador en protecció de dades és que l'eliminació és la millor mesura de seguretat. O sigui, si tu elimines, segur que no hi haurà un mal ús. Seria, com per dir-ho així, la mare de totes les mesures de seguretat. D'acord? Però si ens parem a pensar, això és una mica contradictori, perquè és clar, si després la mateixa normativa ens diu però jo només m'ocupo de les dades de les persones vives, resulta que ens està obligant a eliminar uns volums d'informació que després d'aquí un temps doncs, podríem tornar a utilitzar. De manera que semblaria que si apliques mesures organitzatives de seguretat es podria resoldre aquesta obligació. Entre altres coses, perquè si vostès hi paren a pensar, un document públic, alterar-lo, minimitzar-lo en els termes de la normativa de procediment de dades, no és un tema menor. Perquè, és clar, jo perquè un document, sobretot electrònic, i també en suport paper, però ara pensant en l'administració electrònica, sigui un document vàlid, no el puc alterar. Precisament fem totes les diligències i si cal signatura electrònica, incorporem metadades en el document perquè sigui autèntic. I n'hem de respectar, ens diu la normativa d'administració electrònica, la integritat, l'autenticitat, la traçabilitat, la disponibilitat. Per tant, minimitzar dades és pràcticament com eliminar documents, perquè un document electrònic, per exemple, no el podem alterar si volem, per exemple, poder acreditar que aquella persona efectivament aquell any va fer un màster universitari, tornant en el cas. Però és clar, si els podem començar a manipular i a alterar, allò ja no és el document autèntic emès. Per tant, el que vull dir és que, novament, aquest principi d'eliminació, de conservar durant el temps imprescindible, quan ens trobem davant de l'administració pública, que té moltes altres normes que diuen has de conservar, no pots alterar, mentre hagin de tenir una validesa legal, etc., doncs l'hem d'interpretar d'aquesta manera, la qual cosa, des del meu punt de vista, limita molt les possibilitats d'extreure dades i de minimitzar. Val? Alterar un document públic és com hem de pensar que és eliminar-lo. Per sort, en aquest sentit, sobre això voldria insistir-hi perquè és que es poden trobar vostès amb moltes peticions de has d'eliminar, has de suprimir-me, m'has de cancel·lar, etc. De fet, l'article 89.1 del reglament introdueix un concepte que és novedor, que és molt important i que semblaria que és com la nostra taula de salvació per resoldre aquesta qüestió. Les dades es poden seguir tractant amb finalitats d'arxiu en interès públic, que això és un concepte nou. Fins ara, tant la directiva del 95 com la llei orgànica vigent deien que les dades es podien tractar amb finalitats històriques, científiques, una mica de recerca, però no el simple arxiu. En canvi, ara apareix aquesta excepció. Per tant, en conseqüència, una mica recapitulant aquesta qüestió, si bé és veritat que hi ha un principi general de conservar durant el temps necessari, també és veritat que tenim l'obligació de conservar els documents públics, la seva eliminació, a més, pot ser motiu, en fi, és un tema penal, si es fa de forma irregular, la normativa ens diu s'ha de fer de la forma reglamentària, tenim una normativa que ens ho diu,
I, a més, l'article 89 ens diu que es pot guardar per arxiu en interès públic, sense necessitat de fer una declaració expressa. No cal que declarem aquesta sèrie, la guardem, sinó que hi ha una finalitat que aplicarem en aquest cas. Per tant, haurem de seguir eliminant la documentació només aplicant les taules d'avaluació documental. O bé, lligant amb el que abans comentàvem, quan només depengui del consentiment. Aquest senyor que s'ha apuntat en el newsletter i que ja no vol rebre el mes. Doncs aquí només ens basàvem en el consentiment, no en l'actuació, no en una actuació d'exercici de potestats. Per tant, depèn només del seu consentiment, que el pot revocar en qualsevol moment. Bé, com veuen vostès, si van seguint, estem arribant al final ja d'aquesta primera part. Per fer referència als drets de les persones interessades. Ja la normativa actual preveu una sèrie de drets que els coneixíem amb aquest acrònim ARCO, accés, rectificació, cancel·lació, oposició al tractament, al qual caldria afegir sempre el de ser informat en la recollida de dades o quan s'obtenen de tercers. Ara el quadre es modifica lleugerament. Es modifica lleugerament, apareixent sobretot dos drets, un dels quals no el comentem perquè és un dret que ha d'existir en l'àmbit privat, el dret a la portabilitat de les dades, el traspàs a un altre proveïdor. En el cas de l'administració pública això pràcticament es pot dir que no es produeix. I sobre la resta hi ha petits matisos i novament caldria poder comentar aquest aspecte de la supressió. Simplement comentar això que hem vist abans, recordar-ho, molt important, aquesta idea, no ens poden forçar, no els poden forçar a eliminar informació que figura en un document públic, aquestes dades personals. Ho hem vist, aquesta habilitació, tractar-los en finalitats d'arxiu, en interès públic, i també l'article 17.3 del reglament que aclareix que no hi ha dret de supressió quan s'ha de complir una obligació legal. Per tant, si alguna persona ens demana que vol cancel·lar les seves dades, que els vol suprimir, l'hem de contestar fonamentant jurídicament l'obligació de conservar-los, perquè són documents públics que han de fer valor de prova, que es tractaran només per la finalitat indicada, però que no poden ser eliminats, almenys fins que no es compleixin els terminis aprovats en les taules d'avaluació documental. Aquests drets que hem vist, que abans hem vist, ara s'unifica el termini de resposta, que és un mes. No sé si vostès recordaran que fins ara teníem terminis diferents, era un mes, 10 dies, en alguns casos, un mes per accés, 10 dies per la resta, ara tot s'unifica a un termini de resposta d'un mes. Val. Hem vist abans, disculpin que abans he passat aquesta imatge, que aquest dret que vostès veuen aquí baix, aquest sí que mereix un parell de minuts de comentari. La limitació del tractament. Aquest és un dret que vostès han de conèixer i haurem de posar en els formularis i, en fi, i se n'haurà d'informar en els textos, però que serà d'aplicació molt minoritària. El dret a la limitació del tractament és el dret que té una persona a dir-li a una administració pública, per exemple, aquesta dada que tu tens és incorrecta, no la segueixis tractant, verifica si és correcta o no. O aquesta dada no la pots tractar, però no l'eliminis de moment perquè jo vull fer una reclamació. És un dret molt, diguem-ne, de situacions, jo crec que molt excepcionals, sobre els quals caldrà informar. L'article 18 del reglament el detalla, però que serà de poca aplicació. Bé, amb això hem acabat el primer bloc i no parlo de mesures de seguretat, perquè en tot cas, si tenim temps, després en parlarem al final, però voldria tenir temps per parlar del segon bloc d'aquesta primera sessió de protecció de dades amb temps suficient, perquè serien, com dèiem al començament, les 3-4 coses que ara val la pena que comentem, que vista les dates que estem, a un mes vista de l'entrada en vigor del reglament europeu, val la pena que tinguem temps per comentar.
podríem dir que són els deures que, en la mesura que es pugui, s'ha d'avançar en complir. Val? Són aquestes coses que vostès veuen aquí i que ara comentarem d'una manera única breu, entretenint-nos sobretot amb el tema del registre de les activitats de tractament, que és un dels aspectes més bàsics. Bé, en primer lloc, segurament vostès ja coneixen això, apareix aquesta nova figura del delegat de protecció de dades que té funcions diverses i que s'ha de notificar a l'autoritat de control, en aquest cas l'autoritat catalana de protecció de dades, que ja ha obert un canal de notificació a la seu electrònica, hi ha el formulari per fer l'enviament a l'autoritat catalana de la designació. Bé, aquesta figura té diferents funcions, podríem dir que és una mena de supervisor que va intervenint en moments puntuals, és també el punt de contacte de l'autoritat de control i un referent pels interessats que es puguin veure afectats. Ara que diguem això dels interessats que es puguin veure afectats, hi ha un tema de dates que és una mica peculiar. El projecte de llei orgànica estableix que si un interessat s'adreça a l'autoritat catalana, en aquest cas, podrà reenviar en el delegat, per exemple, la queixa. I el delegat tindrà un mes per respondre, per actuar i respondre. Mentre que si l'interessat s'adreça directament en el delegat, aquest té 2 mesos. Jo, si fos un interessat perjudicat, me n'aniria a l'autoritat, perquè si són 2 mesos, 2 mesos és una eternitat. Per tant, com que segurament no és per res, però deuen tenir molta feina a l'autoritat, més val no molestar-los a massa, és bo baixar el termini de resposta, assumir com a termini màxim de resposta el mateix mes o fins i tot menys. Això ho podem fer-ho perquè això és un termini màxim i ens evitarem poder haver de molestar a l'autoritat i que al seu torn doncs, ella poder ens conegui per petits problemes que poden haver-hi, que en la immensa majoria de casos són problemes menors. D'acord? Unificar o baixar aquest termini. L'altra cosa a comentar és que hi ha d'haver-hi una designació. Per tant, això vol dir que es podria argumentar que poder atribuint unes funcions a un lloc de treball, però és clar, estaria bé que hi hagués com a mínim poder un decret de presidència en el que constés aquesta designació, no? Sigui qui sigui. Aquesta figura, vostès ja saben que pot ser interna, ha de ser algú que tingui un perfil jurídic, no necessàriament llicenciat o graduat en dret, i coneixement de la matèria. Pot ser interna o pot ser externa, diu el reglament, exercida en base a un contracte de prestació de serveis, que es pot externalitzar. Sobre això hi ha molta polèmica, la doctrina s'està discutint sobre el caràcter d'aquesta funció, és discutible, tot té avantatges i inconvenients, si és externa o si és interna. D'acord? Val. Repassant aquesta primera llista que vostès veuen així com en vermell, són les funcions que atribueix el reglament i en la llei, en el projecte de llei, s'hi afegeixen aquestes altres que vostès veuen aquí. De fet, el propi reglament, de manera, això no ho fa massa bé des del punt de vista, perquè en els mateixos considerants del reglament van sortint altres petites funcions. I a més, ens trobarem que altres normes hi faran referència a funcions del delegat. Per exemple, l'última instrucció tècnica de seguretat de compliment del Real Decret 3/2010 fa, que parla de les auditories de seguretat, fa referència al delegat de protecció de dades. O sigui que serà una figura que s'anirà emplenant de contingut. En qualsevol cas és important, teòricament hauria de ser abans del 25 de maig procedir a la designació del delegat. Anem a veure el segon i poder el més important dels deures a fer. És aquest concepte de registre de les activitats de tractament que d'alguna manera substitueix la llista de fitxers que tenien vostès aprovada i publicada en el registre de fitxers públics de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. L'article 30 del reglament obliga a tenir aquest registre i ens diu quins ítems ha de tenir, quins continguts ha de tenir aquest registre.
el projecte de llei orgànica i afegeix aquest tema de la base jurídica. O sigui que, en realitat, en els ítems que ens demana el reglament, és interessant afegir-hi aquest últim que vostès veuen aquí, ja d'entrada, perquè si no haurem d'anar a fer documents diferents aquest tema de la base jurídica del tractament. En realitat, el que ens diu el projecte de llei orgànica és que quan tu publiquis el registre, perquè serà obligatori publicar-lo, donar publicitat, és un nou element de publicitat activa, a incorporar la seu electrònica, hauràs d'explicar la base jurídica del tractament. És per això que en el moment d'elaborar-lo, a més dels ítems que ja se'ns demanen pel registre, és important, des del meu punt de vista, ja incorporar aquesta idea, que també haurem de repetir en els formularis, hauria de lligar tot. Hi ha alguns ítems que són comuns, per tant, si vostès generen aquest registre, aquest document, que és un document intern que s'haurà de tenir a disposició de les autoritats i tenir-lo actualitzat, doncs hi hauran uns ítems comuns. Podem comentar-ne algun més. El nom del corresponsable apareixerà molt poques vegades. Això està pensat per casos d'iniciatives conjuntes. Imaginem, per exemple, dos municipis que volen s'associen d'alguna manera, encara que no constitueixin res especial, per portar a terme unes actuacions en matèria de joventut, i tots dos tracten les dades. O sigui, això serà molt excepcional, aquesta idea de la corresponsabilitat. Per tant, aquest ítem normalment quedarà en blanc. La finalitat del tractament, d'això ja n'hem parlat, caldrà especificar-ho. De qui tractem dades? Això s'assembla molt, els que coneixen aquesta normativa actual, en els col·lectius de qui tractàvem dades, es deia així, es diu així en la normativa vigent. I quin tipus de dades tractem? Quines classes i si n'hi ha de categories especials? Finalment, a qui comuniquem dades? I els altres ítems, diguem-ne que, per exemple, categories de destinataris de països tercers vol dir de fora de la Unió Europea, serà molt poc habitual. Terminis previstos per la supressió, diu el reglament, sempre que sigui possible. Per tant, aquí, en la majoria de casos, caldrà posar alguna cosa així, s'eliminaran en els terminis aprovats reglamentàriament per la, si vostès volen, la Comissió Nacional d'Accés, o s'eliminaran un cop hagin prescrit les responsabilitats jurídiques, una fórmula d'aquest tipus, perquè no podem precisar més ni comprometre'ns a això. Les mesures tècniques i organitzatives, aquí no es pot fer altra cosa que fer referència a un document de seguretat, a un document on hi hagi protocolitzats les mesures de seguretat que s'apliquen, que segurament vostès molts segur que ja tenen en aplicació de la normativa que teníem vigent fins ara. Bé, aquests serien els ítems obligatoris, més aquest que hi afegim. Esclar, aquest document s'ha d'anar actualitzant i l'actualització és interna. Jo crec que ningú ens podria discutir que no es pot fer amb un decret de presidència, en el cas dels ajuntaments, perquè això no està previst, per tant podem aplicar aquest criteri que allò que no està previst doncs, amb una resolució doncs ho podem aprovar. Tampoc estarà, a més, si algú ho porta a acord de ple, perquè tampoc un cop configurat el registre hi haurà tants canvis tan sovintejats, però semblaria, en lloc s'explica, en lloc no hi ha hagut instruccions encara al respecte, que això es podria fer d'aquesta manera. És important guardar l'històric de les versions, perquè, esclar, com que això serà dinàmic, serà important que un cop aprovat anar guardant els històrics per si mai hi ha alguna qüestió a aclarir, guardar documents autèntics, per tant, signats, amb seguretat, electrònics, que ens permetin anar guardant aquest històric, que anar veient aquesta evolució dels tractaments. Sí, sobre aquest registre, el que en diu la llei orgànica, pràcticament no hi ha esmenes, només n'hi ha una del Carles Campuzano, que és un diputat que ha treballat molt aquesta llei, que proposa un petit canvi que no té importància. Per tant, sí que ja el que vull dir és que caldria, ja tenim tots els elements sobre la taula per treballar en el tancament d'aquest registre, del qual ens pot servir de base els fitxers que teníem declarats. De fet, les guies
de les autoritats de protecció de dades suggereixen fonamentar-se amb els fitxers ja declarats i especificar els tractaments. Perquè ens fem una idea de quina és la finalitat d'això exactament, en els fitxers que fins ara teníem declarats podríem dir que el que dèiem era de qui teníem dades i per qui els tractava i per què els tractàvem, de qui i per què. I ara el que hem de dir és quins tractaments de dades fem. Per exemple, sí. Per exemple, fins ara, per exemple, podíem tenir un fitxer que li havíem dit gestió del personal, doncs ara estaria bé poder, no seria cap disbrat, no que s'hagi de fer, però perquè tampoc no hi ha una norma molt precisa, però detallar que una cosa és la gestió de l'expedient, l'altra és l'elaboració de la nòmina, l'altra és, per exemple, els processos de control de presència que hem vist que es fan amb altre tipus d'informació i que tindrà un altre recorregut. En l'elaboració de la nòmina, moltes vegades hi haurà un encàrrec de tractament, una externalització, hi haurà una gestoria que no intervindrà en l'expedient. Els processos de salut laboral, la formació que es pugui fer o la identificació de llocs, en fi, no, lògicament, els exàmens mèdics. I poder els processos selectius, perquè hi haurà ens locals que faran processos selectius, molts durant un exercici, 20, 30, 40, en funció de les dimensions, i això té un tractament absolutament diferent a la resta. Per tant, seria més aviat aquesta idea de baixar una mica més al detall per detallar els tractaments que es fan. Aleshores, aquí hem vist els ítems obligatoris i, com que sé que no tenen massa feina, jo ara em permeto suggerir que, en la mesura que sigui possible, quan es faci aquest repàs dels tractaments que es fan, que, com veuen, no són molts ítems i molts no hauran d'informar-los, perquè serà doncs, deixar-los en blanc o no informar-los, si, sempre que sigui possible, aprofitar per donar-li un altre sentit en el registre, que és que faci una funció de portes endins. Aquests altres ítems no formarien part del registre d'activitats de tractament, no són els que s'haurien de publicar, això és com informació complementària en paral·lel, però que ens ajudaran molt a reorganitzar els nostres sistemes, les nostres responsabilitats. El registre d'aquesta manera es pot convertir en una eina de control dels tractaments, molt efectiva. Per exemple, dir quins encàrrecs de tractament. Si és, per exemple, l'elaboració de la nòmina, doncs aquí consignar quina és la gestoria en la que s'ha externalitzat i fins quan és vigent el contracte. I, per exemple, si ja hem signat el contracte de confidencialitat. O sigui, aquests ítems, les eines que es destinen al tractament, aquí podem posar doncs, el programari, amb la qual evitem també que qualsevol... O sigui, si algú necessita un altre programari, doncs analitzem-ho i el consignarem aquí. No sé si veuen que amb aquests ítems que pràcticament al moment de fer el repàs, si parles amb la gent o passes per les àrees, doncs és informació que pots recollir, li fas fer una altra funció de gran importància que et pot portar a molta millora organitzativa interna sense fer massa esforç. Tampoc està de més vincular aquest tractament en els fitxers que teníem declarats, en aquells codis que vostès tenen i que teníem declarats, perquè aquest registre doncs, poc o molt anirà desapareixent, està bé mantenir aquesta vinculació. De manera que jo aquí, en el material que vostès rebran a partir de demà, tindran aquesta llista dels que pràcticament podríem dir, pel cas d'un ajuntament, que és el cas majoritari dels assistents aquí, haurien de figurar en el registre d'activitats de tractament. En aquest sentit, ara que hi ha representants de la Diputació, seria interessant que no només la de Girona, però totes les diputacions o els ens supralocals, també potser els Consells Comarcals, establissin una plantilla. Ens facilitaria molt la feina, perquè o sigui, la gestió del padró d'habitants no la podem inventar, o sigui que la podem fer més ràpid, però ser més amables, menys, però farem el que ens diu la llei, i la base jurídica serà la que ens diu la llei, i la categoria de dades seran les que podem recollir. No? Si paren a pensar el registre d'interessos, doncs hi ha dos o tres models de formularis, però al final seran les mateixes categories de dades, la mateixa finalitat. Si van veient, aquests són els tractaments que sí o sí un ajuntament ha de fer, no? Compliment de les obligacions establertes per llei
i les pròpies, per exemple, la gestió dels proveïdors, que han d'estar identificats, lògicament. I a partir d'aquí, segurament, hi haurà molts altres tractaments. Hi haurà un ajuntament que tindrà una deixalleria pròpia, un tema de registre d'accessos, n'hi haurà que tindran vigilància no només de trànsit, sinó també per compliment d'ordenança de seguretat. Per tant, a partir d'aquí pot haver-hi diferències, n'hi haurà que tindran ludoteca, poder, però aquesta base segurament serà comuna a tots. Això seria el registre d'activitats de tractament. La teoria és que abans del 25 de maig l'hauríem de tenir aprovat, un decret, i aleshores aquí més val aprovar alguna cosa que estigui molt bé, però no esperar que sigui òptim, perquè com que la podrem actualitzar, si s'hi fixen, aquí aquesta qüestió es desdramatitza una mica en relació amb els antics fitxers, perquè vostès saben que quan volíem afegir l'empremta dactilar pel control de presència, volia dir portar-ho al ple, publicació, exposició pública, notificació... Doncs ara això és molt senzill. Doncs diguem que tractem una dada d'una categoria especial que no la teníem prevista, que és l'empremta dactilar, modifiquem, decret... Per tant, el que vull dir és que si no podem fer una cosa que sigui al 100%, el màxim acabada possible, abans del 25 de maig sí que hauríem d'afavorir que hi hagués informació en aquest sentit. Poder una última cosa en quant al registre, perquè quan s'hi posin, poder vostès es plantejaran un dubte que és recurrent, que és el següent. Clar, quan declaràvem els fitxers, responsabilitat de l'Ajuntament o de l'ens local. El tractéssim o no? Per exemple, el servei de proveïment d'aigua es declarava, deia... La meva responsabilitat és el proveïment d'aigua. El que passa per això, com vostès saben, aquest servei, per exemple, sovint està adjudicat per molts anys a empreses i no sabem ni quin tractament fan de les dades. Per tant, no es tracten les dades. O sigui, aquí el dubte és, hem de posar en el registre les dades que tracta algú que són al final de la nostra responsabilitat, però que nosaltres no tractem, perquè el registre es diu d'activitats de tractament. Sobre això no hi ha tampoc cap instrucció. La meva opinió és que ho hem de posar, encara que només sigui efectes de transparència. Perquè, esclar, aquest cas és molt clar, perquè tots rebem el rebut de l'aigua, però hi haurà tractaments que poder, si no els publiquem d'aquesta manera, no hi hauria manera de donar-ne coneixement. Per tant, jo crec que és adequat publicar-los, si es vol, fent un advertiment, fent referència, per exemple, al concessionari d'aquest servei, quan no es tracten. D'altra banda, això novament ens lliga una mica amb la idea, amb els principis de transparència, perquè si un ciutadà vol accedir a informació d'un concessionari, ho ha de poder fer a través de l'ens local responsable. Per tant, està bé que aquests ens locals facin veure tota aquesta informació que poder tractar en altres, a la qual també té dret el ciutadà a sol·licitar-ne l'accés. O sigui, el dret d'accés es pot exercir sobre documentació d'exercici de prestació d'un servei públic a través fent la sol·licitud a l'ens responsable. Per tant, per tots aquests motius, crec que és adequat procedir a la publicació. Anem a veure la tercera qüestió que els volia plantejar, que és la relació precisament amb aquesta figura que ara estàvem comentant, les externalitzacions. Vostès saben que hi ha molts serveis que s'externalitzen, hi ha privats que els presten serveis de suport informàtic. A vegades aquest servei pot venir d'una altra administració pública en base a un conveni, és molt freqüent també, i tot això s'ha de consignar, ja ho fèiem fins ara, amb documents que en dèiem el contracte de confidencialitat. L'encàrrec de tractament, el responsable del tractament li ha de dir a l'encarregat els tractaràs però amb aquestes condicions. No els pots destinar a altres usos, a altres finalitats, etc. Bé, aquesta relació ara s'ha de renovar perquè el reglament demana que hi hagi més control sobre en aquesta relació. I en aquest sentit, val la pena mirar-nos el projecte de llei orgànica
que inclou una cosa que allibera una mica de càrrega administrativa, almenys per aquests dies, per tant, val la pena comentar-ho. La disposició transitòria cinquena diu que, això és projecte de llei orgànica, diu que aquells contractes que ja estiguessin signats abans del 25 de maig seran vigents fins a la data en la que s'hagués establert. Aquests contractes de confidencialitat, amb un plec de clàusules, poder que es vessin inclòs, per exemple, o que hi hagués alguna data en aquest contracte final de confidencialitat, ho seran vigents fins a aquella data. En el cas que per alguna cosa no hi hagués data, doncs tindran una durada de 4 anys, i aquí el redactat és una mica confós, diu, des de la citada fecha, i s'ha d'entendre 4 anys des del 25 de maig del 2018. El qual vol dir que en aquells contractes que això sigui així, per exemple amb un concessionari que tingui un servei adjudicat per molts anys, doncs, o en el marc d'un conveni de prestació de serveis entre administracions, els contractes de confidencialitat signats tindrien aquesta pròrroga. La qüestió que es pot plantejar aquí és, clar, és que això ho diu una llei que encara no estarà vigent el 25 de maig. Val? Per tant, aquí jo espero que les autoritats de control siguin magnànimes en la interpretació d'això, perquè si algú s'acull a entendre que hi havia aquesta pròrroga prevista pel legislador, sobre la qual no hi ha esmenes, hi ha dues esmenes, però són molt menors, doncs hauríem d'esperar doncs, que hi hagués una certa tolerància. No obstant, si algú vol proposar a l'adjudicatari, en el que presta el servei, la signatura del nou document en base a les noves clàusules, lògicament aquest ho haurà de fer. Una última cosa sobre l'encàrrec de tractament és que el reglament ja no exigeix que sigui un contracte, perquè fins ara el redactat era assignarà un contracte, o sigui, reunits, tal i tal, les parts acorden, tal. Això, aquesta figura, de fet, havia quedat desvirtuada perquè sovint es feia, per exemple, en els serveis d'allotjament es fa acceptant uns termes i condicions. O quan, per exemple, un ens local s'adhereix a la utilització o sol·licita la utilització d'un servei al Consorci AOC, que hi ha en aquestes clàusules les condicions específiques del servei hi figuren i s'accepta fent un clic. Per tant, no era pròpiament un contracte. Per aquest motiu, el que ha fet el reglament és dir no cal que sigui un contracte, pot ser qualsevol acte jurídic vàlid. En conseqüència, vostès en els seus sistemes poden habilitar a disposició, per exemple, dels que els han de prestar serveis que han d'accedir a dades, un lloc on fer una acceptació d'uns termes i condicions, sense haver de recórrer a fer el PDF, signar electrònicament, torna'm a l'enviar, no l'has rebut, etc. Per tant, això es pot automatitzar i establir en el procediment, per exemple, d'adjudicació del contracte. Bé, i l'última cosa que tractarem, perquè ja crec que arribem, era l'hora ara, no crec, a 2:15. Val, estupendo, d'acord. L'última qüestió que tractarem, i després en tot cas podríem veure alguna cosa més tard, sobretot de seguretat, és la informació. O sigui, recapitulant, de cares al 25 de maig tenim el tema del delegat, tenim el tema sobretot del registre d'activitats de tractament, que com vostès veuen és una mica la base de tot plegat, el tema de les relacions amb els prestadors de serveis, externalitzacions, encàrrecs de tractament, i finalment la recollida de dades. Aquesta informació que hem vist que és un dret que s'ha de donar quan les dades s'obtinguin, sobretot per mitjà de formularis. I aquí hi ha una innovació important, perquè es demana que es doni molta més informació. Però com que ha de ser molta més informació, s'admet, i ara aquí ve el concepte que vostès a poc a poc ens anirem familiaritzant, s'admet que es pugui donar a dues capes. Per tant, a un primer nivell, una informació bàsica sobre el tractament de les dades, i després, en un segon lloc, des d'aquest primer nivell, fer remissió a un segon lloc on poder consultar informació més extensa. Les guies publicades per l'Autoritat de Protecció de Dades
hi ha una guia per al compliment del deure d'informar, suggereix que quan sigui en paper aquesta informació més extensa estigui al DORS, per exemple, i quan sigui en suport electrònic sigui un simple enllaç que ens porti a un text de política de protecció de dades. Per tant, hi hauria aquests dos nivells, les dues capes, que en la primera la informació essencial que ha de figurar seria aquesta. Com vostès veuen, entre elles la legitimació, aquesta cosa de la, tan estranya que hem vist abans, la base jurídica. Si això es tracta en base per prestar un servei d'interès públic, si és en base al consentiment, en fi, aquests ítems que ja hem comentat abans. I una segona capa que almenys hauria de tenir més extensa aquesta informació. Almenys aquesta, pot ser molta altra. Per exemple, es pot explicar que hi ha determinades tasques que s'adjudiquen a fora, que hi ha un suport extern en matèria tal, en fi, es pot allargar tant com es vulgui, però almenys aquesta informació és la que hauria de figurar en aquest segon nivell. Bé, sobretot aquesta qüestió, l'única qüestió aquí que queda oberta per una esmena del grup socialista és que la informació en suport paper no requereixi consignar-la quan es recull en suport paper, no requereixi consignar en el mateix document. Que sigui suficient fer remissió a un lloc web, per exemple, on te pugui consultar la informació més extensa. És l'única qüestió. Però aquesta història, aquest esquema dels dos nivells que s'inspira una mica amb aquesta informació que es proporciona des de fa 4 anys sobre les cookies, aquell banner que emergeix la primera vegada que et permet fer un clic per llegir informació més extensa en un altre lloc, doncs es manté i diguem que també caldria que de seguida que es pugui es vagi adequant. Sobre això hi ha una guia publicada per les tres autoritats de protecció de dades, l'Agència Espanyola, l'Autoritat Basca i l'Autoritat Catalana, que la trobaran traduïda, ja els hi posarem l'enllaç, a la pàgina web de l'agència, de l'Autoritat Catalana també, en versió catalana. D'acord, doncs bé, anant poder una mica de pressa, però aquest era el més important d'aquesta primera part que els hi volia comentar.